que no hauríem d'haver fet aquest sopar. El que hauríem de fer és un sopar molt més gran, amb molta més gent, el dia que els deixin anar, el dia que els deixin en llibertat. Els empresonen com hostatges per induir-nos a desistir dels nostres anhels. I tot aquell descoratjament que ells han intentat que tinguem, nosaltres l'hem de transformar encara amb més força. I el sopar d'avui és precisament això. Avui volem reconèixer el patiment de les vostres famílies amb aquest acte. I si no fos per aquests petits miracles que ens trobem arreu del país, i no tindríem cap mena de dubte de que els traurem de les presons i els tornarem de l'exili. Que cada dia, quan envieu cartes, organitzeu actes, quan aneu a davant del Cursal a cantar els cants d'ocells, tot això els hi dona i ens dona a les famílies també una energia i una força per seguir endavant que no us ho podem... no hi ha paraules per poder-ho agrair. No ens podem permetre el luxe de rendir-nos i penseu sempre, com ens diu el Jordi, llums llargues, que això serà llarg, ell es prepara perquè això sigui llarg i nosaltres ens hem de preparar per no oblidar els objectius polítics. Ens diu que la lluita antirepressiva no ens faci oblidar l'objectiu polític d'assolir la plena llibertat. I el que estem demostrant des de l'1 d'octubre, com a país, com a societat, és molt bèstia. És molt bèstia aquesta solidaritat, aquesta germanor, aquesta cohesió que esteu mostrant a tots i cada un dels actes. Aquest tarannà que mostreu sempre davant de qualsevol insult, agressió o amenaça que ens trobem a dia a tots els carrers. Si a la mateixa taula els hem posat barrejats. El groc són les nostres flames, per tant no deixem que l'apaguin mai aquesta llum que nosaltres els donem d'esperança, de resistència i de promesa d'un futur millor per tots nosaltres. Aquí tothom dempeus, tothom aquí a plorar s'ha acabat, perquè aquí estem nosaltres, no només per recordar-los, reivindicar-los, sinó per alliberar-los. A nosaltres, a tots, ens han privat de llibertat, però la llibertat no es pot empresonar. La dignitat, fermesa, convicció i compromís dels catalans i les catalanes no es poden empresonar, però nosaltres resistirem, perquè, com diu Espriu, ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble.